Plou i fa fred al terrat de casa i és per això que ens hem baixat a l'estudi, per dir que no ens el creguem, que ha entrat en una tal voràgine de mentides, de nyaps, de patranyes i de mitges veritats que ja no ens el creiem. Però a més d'això és que ha aconseguit que una gran part de valencians i valencianes tampoc no se'l creguen i això no beneficia res la democràcia, la nostra democràcia per la que tanta gent ha lluitat durant els darrers 86 anys. No ens el creguem, no ens el creguem el molt deshonorable, com tampoc ens creiem Biden, ni Trump, ni Netanyahu, ni Xi Jinping, ni Maduro, ni Putin, ni Meloni, ni Macron. No ens el creiem, perquè han perdut tota credibilitat, perquè tots ells s'han allunyat de la realitat dels seus pobles. És per això que les solucions cooperatives són les que ens trauran dels maldecaps socials, polítics, culturals, econòmics i fins i tot alimentaris.